programa que estem donant a terme en aquest CAP consisteix en el programa d'exercicis d'Otago. Des de l'Institut de Recerca i el grup de cures en salut d'aquí de Lleida ens van proposar participar en el projecte coordinat per Investent de l'Institut Carlos III i ens va motivar molt perquè les caigudes és una situació que veiem molt freqüentment en l'atenció primària en la que no teníem eines d'una manera estandarditzada per intervenir i poder treballar com previndre-les. Actualment estem fent la intervenció a nivell en grup i a nivell individual. A nivell individual ens aporta que podem atendre més les individualitats de cada persona i la grupal té els seus beneficis de compartir i de donar-se suport els uns als altres. Els exercicis es duen a terme d'una manera progressiva, sempre intentant millorar, fer un suport i un seguiment al llarg de tot el programa que dura 12 mesos i que està dut a terme per personal entrenat, en aquest cas per infermeres. Aquest programa m'ha ajudat molt a mi per tindre seguretat, vaig més tranquil·la i no tinc tanta por a caure. Fem uns exercicis d'equilibri, de força, per previndre que no caiguem i que tinguem més seguretat en nosaltres mateixos. Jo ho recomanaria a tota la gent gran perquè francament va molt bé. Si l'oportunitat d'incorporar aquest programa que està estructurat, que té molta evidència al darrere i que realment ha demostrat que prevén caigudes, és una oportunitat per nosaltres i pels nostres pacients per poder treballar en l'àmbit de la prevenció de les caigudes. Per tant, creiem que això els donarà més qualitat de vida, es trobaran millor i podran seguir tenint una vida independent a casa seva.